què tal tothom? Estem aquí a Gastro Shows, la gent d'AFNE, l'Associació de Famílies de Nens i Nenes d'Etiòpia, ja ens coneixeu. Estic amb la Fatuma, que és la que ens ajudarà a cuinar avui en aquest directe. També hi ha la Mulu, que està treballant aquí, i el Dani i la Tere, que estan rere les càmeres. Esperarem una mica que la gent es vagi unint i us explicarem, perquè portem una estona treballant, i us explicarem els plats que hem cuinat avui. Hem estat començant a preparar la ingera, tenim també el formatge que vam dir que faríem a la nevera, que l'acabarem de fer perquè veieu com es fa. Hi ha una part que és de mongetes, una altra salsa que és de mongetes i pastanaga i ceba, que us explicarem com l'hem fet. Les llenties, que també s'estan acabant de fer, i el que farem en el directe és us ensenyarem com es fa la ingera i farem una salsa de bledes, porro, pastanaga, boníssima, ja ho veureu. O sigui que esperarem que la gent es vagi unint, no sé si van entrant. Jo soc l'Anna Canals, que soc la presidenta de l'associació. Aquests tallers de cuina els fem normalment en família i presencials, però tal com estan les coses ens hem d'apuntar a les tecnologies noves, oi? I fer directes. Esperem que us agradi. Si de cas gravarem tota la sessió, tot el directe, i després mirarem de penjar videoreceptes, les videoreceptes dels diferents plats que hem fet, perquè sapigueu els ingredients i sapigueu el procés, que tot no el podem fer en un directe, d'acord? Molt bé, doncs mira, mentrestant anem començant i la gent es va unint. Nosaltres ja fa 2 dies que tenim la massa de la ingera fermentant. Ho hem anat posant en l'Insta d'AFNE, però us explico una miqueta com ho hem fet. L'hem fet amb farina de tef. És difícil d'aconseguir, ja ho sabeu, i no és una farina com la Tiu. Però bé, cap problema, ho hem fet de moment amb aquesta, veurem com surt, el sabor i tot serà diferent, però ens sembla que pot quedar bo. Com ho hem fet? Hem barrejat 2 pastilletes de llevat fresc amb aigua i una mica de farina, ben dissolt. Després hem afegit la farina de tef i l'hem amassat. Primer queda una massa molt espessa i després anem afegint aigua amb un gotet, anem afegint aigua fins que queda, Tere, si t'acostes, fins que queda tan líquida com això. Veieu? Queda molt líquida. En una paella tipus crepera, sense res, sense oli ni mantega ni res, aboquem el líquid de la ingera, la massa, que no ho he dit, però l'hem deixat fermentar durant 2 dies, des de dijous a la tarda fins avui al matí. Veieu? Es cou, va fent unes bombolletes, el foc està bastant fort, em sembla que està a 9, de 0 a 9 tenim el foc i aquest està a 9. Quan ja està mig cuita es tapa, lleugerament, i ja ho hem explicat a l'altre directe, que no es gira, la ingera no es gira, es cou només d'un costat i queden aquestes bombolletes. Per saber que la ingera està cuita, la Fatuma, ¿verdad, Fatuma? El que fa és tocar la part superior fins que no se li enganxen els dits. Després es deixa reposar en un drap fins que es refreda i queda així. I ja tenim la base de les nostres salses. Sí? Si de cas, més endavant tornaré a repetir el procés per la gent que s'ha anat ajuntant més tard. Tenim molt de fum. Mentre això es va coent, i abans de començar a fer les bledes, que començarem de seguida, hem preparat 4 coses per posar a sobre de la ingera. Una és aquesta, que són les mongetes, hi ha ceba, hi ha pastanaga, i això ha estat molt fàcil de fer. Un cop tot net i tallat, hem fregit primer la pastanaga, l'hem reservat, les mongetes, les hem reservat, després la ceba,
I quan ja ho teníem la ceba fregideta, amb força oli, hem tret una mica de l'oli, que el tenim aquí, i ho hem tornat a posar tot junt. I simplement ho hem amanit, la Fatuma hi ha posat sal d'all i pebre, i ja està. I aquí tenim un plat vegà, vegetarià, boníssim, per menjar amb la ingera. Repeteixo que penjarem la videorecepta. Recordeu que estem des d'Afne, retransmetent en directe. Tinc la Mulu aquí al costat, que està remenant les llenties. Mulu? Com es diuen llenties en el plat aquest, en amari? Misir. Misir. Misir, les llenties. Misir. I aquest? Akkelt. No sé si ho dic bé. Akkelt. Torno a dir, aviam, que m'acosto cap a tu. Sóc incapaç de repetir-ho. Suposo que ho haureu escrit la transcripció, no en amari, però la transcripció una mica tal com ens sona a nosaltres, no?, quan ho sentim. Molt bé, doncs tenim la ingera que es va fent, que recordeu que l'hem deixat fermentar, que l'hem fet barrejant... Esta harina és de 1 quilo. Perdona? 1 quilo. Sí, hem posat 1 quilo de farina. Després veurem quantes ens en surten amb 1 quilo. Tú añadiste un poco más, ¿verdad? No, Luego, muy poquito pero nada. La ingera també es pot fer amb blat normal, i amb blat amb panís, també amb blat de moro. I amb barreja. La sessió anterior l'havíem fet amb barreja. I queda bona igual. Té un altre gust, però queda bona igual, oi? Aquesta vegada l'hem volgut fer amb tef-tef, no hem trobat el tef original, és un tef que es fa a València, l'hem comprat per internet, I sobretot això, no posem res, no greixem la paella de res, però ha d'estar ben neta. I sobretot fermentar. El mínim de fermentació de la ingera, de la massa, solen ser unes 3 hores, no? 3 hores mínim. Com més fermenti, més bona, oi? La de tef, com més fermenta, més bona, que és com ho fan allà. Sí? Us explico, hem dit que havíem fet aquesta salsa o aquest plat per posar la ingera. Us explico com hem fet les llenties, que no les podem fer en directe perquè triga una mica, Us ho explico. Compte, Mulu. Si vols passar per darrere, Com hem fet les llenties? Mireu, hem tallat ceba molt petita, clic, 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 molt petitona, molt petitona. Aquesta ceba tan petitona l'hem posat en una olla al foc, bastant fort, sense oli ni res. Que anés fent, remenant molt perquè se'ns enganxa, si no, a sota, Hola, què tal tothom? Estem aquí a Gastro Shows, la gent d'Afne, l'Associació de Famílies de Nens i Nenes d'Etiòpia, ja ens coneixeu. Estic amb la Fatuma, que és la que ens ajudarà a cuinar avui en aquest directe. També hi ha la Mulu, que està treballant aquí, i el Dani i la Tere, que estan rere les càmeres. Esperarem una mica que la gent es vagi unint i us explicarem, perquè portem una estona treballant, i us explicarem els plats que hem cuinat avui. Hem estat començant a preparar la ingera, tenim també el formatge que vam dir que faríem a la nevera, que l'acabarem de fer perquè veieu com es fa. Hi ha una part que és de mongetes, una altra salsa que és de mongetes i pastanaga i ceba, que us explicarem com l'hem fet. Les llenties, que també s'estan acabant de fer, i el que farem en el directe és us ensenyarem com es fa la ingera i farem una salsa de bledes, porro, pastanaga, boníssima, ja ho veureu. O sigui que esperarem que la gent es vagi unint, no sé si van entrant. Jo sóc l'Anna Canals, que sóc la presidenta de l'associació. Aquests tallers de cuina els fem normalment en família i presencials, però tal com estan les coses, ens hem d'apuntar a les tecnologies noves, oi? I fer directes. Esperem que us agradi.
Si de cas gravarem tota la sessió, tot el directe, i després mirarem de penjar videoreceptes, les videoreceptes dels diferents plats que hem fet, perquè sapigueu els ingredients i sapigueu el procés, que tot no el podem fer en un directe, d'acord? Molt bé, doncs mira, mentrestant anem començant i la gent es va unint. Nosaltres ja fa 2 dies que tenim la massa de la ingera fermentant. Ho hem anat posant en l'Insta d'Afne, però us explico una miqueta com ho hem fet. L'hem fet amb farina de tef. És difícil d'aconseguir, ja ho sabeu. I no és una farina com la Tiub. Però bé, cap problema. Ho hem fet de moment amb aquesta, veurem com surt, el sabor i tot serà diferent, però ens sembla que pot quedar bo. Com ho hem fet? Hem barrejat 2 pastilletes de llevat fresc amb aigua i una mica de farina, ben dissolt. Després hem afegit la farina de tef i l'hem amassat. Primer queda una massa molt espessa i després anem afegint aigua amb un gotet, anem afegint aigua fins que queda, Pere, si t'acostes, fins que queda tan líquida com això. Veieu? Queda molt líquida. En una paella tipus crepera, sense res, sense oli ni mantega ni res, aboquem el líquid de la ingera, la massa, que no ho he dit, però l'hem deixat fermentar durant 2 dies, des de dijous a la tarda fins avui al matí. Veieu? Es cou, va fent unes bombolletes. El foc està bastant fort, em sembla que està a 9, de 0 a 9 tenim el foc i aquest està a 9. Quan ja està mig cuita es tapa, lleugerament, i ja ho hem explicat a l'altre directe, que no es gira, la ingera no es gira, es cou només d'un costat. I queden aquestes bombolletes. Per saber que la ingera està cuita, la Fatuma, verdad Fatuma, el que fa és tocar la part superior fins que no se li enganxen els dits. Val? Després es deixa reposar amb un drap fins que es refreda i queda així. I ja tenim la base de les nostres salses. Sí? Si de cas, més endavant tornaré a repetir el procés per la gent que s'ha anat ajuntant més tard. Tenim molt de fum. Mentre això es va coent, i abans de començar a fer les bledes, que començarem de seguida, hem preparat 4 coses per posar a sobre de la ingera. Una és aquesta, que són les mongetes, hi ha ceba, hi ha pastanaga, i això ha estat molt fàcil de fer. Un cop tot net i tallat, hem fregit primer la pastanaga, l'hem reservat, les mongetes, les hem reservat, després la ceba, i quan ja teníem la ceba fregideta amb força oli, hem tret una mica de l'oli, que el tenim aquí, i ho hem tornat a posar tot junt. I simplement ho hem amanit, la Fatuma hi ha posat sal d'all i pebre, i ja està. I aquí tenim un plat vegà, vegetarià, boníssim, per menjar amb la ingera. Repeteixo que penjarem la videorecepta. Recordeu que estem des d'Afne retransmetent en directe. Tinc la Mulu aquí al costat, que està remenant les llenties. Mulu? Com es diuen llenties en el plat aquest, en amari? Mixer. Mixer. Mixer, les llenties. Mixer. I aquest? Akkelt. No sé si ho dic bé. Akkelt. Torna-ho a dir, aviam, que m'acosto cap a tu. Soc incapaç de repetir-ho. Suposo que ho haureu escrit la transcripció, no en amari, però la transcripció una mica tal com ens sona a nosaltres, no?, quan ho sentim. Molt bé, doncs tenim la ingera que es va fent, que recordeu que l'hem deixat fermentar, que l'hem fet barrejant... Esta harina és de 1 quilo. Perdona? 1 quilo. Sí, hem posat 1 quilo de farina. Després veurem quantes ens en surten amb 1 quilo. Tú añadiste un poco más, ¿verdad? Luego, muy poquito pero nada.
La ingera també es pot fer amb blat normal, i amb blat amb panís, també amb blat de moro, i amb barreja. La sessió anterior l'havíem fet amb barreja. I queda bona igual, té un altre gust, però queda bona igual, oi? Aquesta vegada l'hem volgut fer amb tef-tef, no hem trobat el tef original, és un tef que es fa a València, l'hem comprat per internet, I sobretot això, no posem res, no greixem la paella de res, però ha d'estar ben neta. I sobretot fermentar. El mínim de fermentació de la ingera, de la massa, solen ser unes 3 hores, no? 3 hores mínim. Com més fermenti, més bona, oi? La de tef, com més fermenta, més bona, que és com ho fan allà. Sí? Us explico, hem dit que havíem fet aquesta salsa o aquest plat per posar la ingera. Us explico com hem fet les llenties, que no les podem fer en directe perquè triga una mica, Us ho explico. Compte, Mulu. Si vols passar per darrere, Com hem fet les llenties? Mireu, hem tallat ceba molt petita, clic, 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 molt petitona, molt petitona. Aquesta ceba tan petitona l'hem posat en una olla al foc, bastant fort, sense oli ni res, que anés fent, remenant molt perquè se'ns enganxa, si no, a sota, I bastanta ceba, potser hi havia mitja cassola plena de ceba, val? Després hi hem afegit oli, hem remenat. Salsa de tomàquet, però no fregida, salsa de tomàquet natural, un pot sencer, aquí hi ha 1,5 quilos, no, 3/4 de quilo de llenties ja. Per això teníem 3 o 4 cebes, un pot sencer de salsa de tomàquet, val? I això vinga a remenar, vinga a remenar, vinga a remenar. Quan això ja està com putxadet, com molt cuitet, ha fet xup-xup, aleshores hi hem posat l'espècie pròpia per fer aquestes llenties, per fer el mísir, que és el berbere. Berbere que l'hem agafat d'Etiòpia, que l'han portat d'Etiòpia, que és especial, costa de trobar aquí, però bé, i això ja li dona un color, una olor, que l'hauríeu d'olorar, des d'aquí. Mentrestant això anava coent, perquè el foc no para, la Fatuma ha agafat un cossi, ha posat aigua i les llenties. Són llenties vermelles. Algú m'acosta les llenties vermelles, que les ensenyarem? Fatu, ¿me acercas las lentejas para que vean cuáles son? Vale. Mireu, són aquestes llenties, no sé si es veuen. Són llenties vermelles petitones, val? I l'únic que hem fet, la Fatuma, és rentar-les amb aigua, escórrer-les i afegir-les crues en el sofregit, diguéssim, que teníem amb el berbere, la ceba, l'oli i la salsa de tomàquet. Això fa una olor increïble, Sí o no? Fa una oloreta... Fa una oloreta increïble. Ja es fa l'olor de l'espècia i de plat atiu. Aleshores, com que quedava una mica sec, hi han anat afegint una miqueta d'aigua perquè veieu una mica la consistència, la salsa com queda. Sí que ja tenim la ingera, hi posarem aquestes verdures, tenim les llenties i ara el que farem és... mira, acabem el plat de les llenties, posa't aquí, Fatuma, si vols. Ponte ahí, passa por detrás? Ara. Vale. Estem afegint pebre blanc, pebre negre. El menjar tíob ja sabeu que és molt especiat, no? Porta molts condiments. I el pots fer més o menys picant en funció del que aguantis. Aquesta què és? Cúrcuma? No, comino. Comí. Estem fent les llenties, mísir, que van a sobre la ingera, Això és sal de ajo? O què és? Sal d'all? Aquí va tot, El més important de les llenties, per donar-li aquest toc, és el berbere,
aquesta espècie vermellosa, que és una barreja de moltes espècies típica d'Etiòpia. Ana, una coseta, ens pregunten on poder comprar les espècies d'Etiòpia. Això és complicat, Jo he contactat amb una persona que ella particularment me les pot aconseguir. Persones que van a Etiòpia i t'emporten. De vegades, si en algun restaurant etíop, com l'Addis Abeba o així, te'n poden subministrar una miqueta. Busca succedanis i per internet també. Igual per Amazon trobaríeu en alguna botiga en línia, no sé si trobaríeu berbere. Els mercats internacionals que venen productes internacionals allà normalment no tenen. Sí, no sé si s'ha sentit perquè ella no té micro, la Mulu diu que en els mercats internacionals, que a vegades venen productes a molts llocs, en podeu trobar. No sé si a la Boqueria, per exemple, a Barcelona. Podria ser. Pot ser. Si hi ha algú que necessita una miqueta i no l'aconsegueix, que es posi en contacte amb Afne i mirarem de passar-li alguna adreça o si la sabem ja us la posarem en el nostre Insta perquè pugueu consultar. Normalment és gent que va a Etiòpia i que quan torna emporta i l'anem gastant, perquè tampoc, a veure, se'n gasta, però no tant. Aleshores, el que fa la Fatu sempre que cuinem, oi? És dir, tasteu això. Tastar-ho com a bona cuinera. Pica? No. Està fuerte? No pica. No pica. Eso que no pica para Fatuma. No, llevamos de tomate, cebolla, no picamos. No. Es pot fer més picant, però aleshores ja has d'afegir més berbere. Vale? Fa una oloreta Fatuma. No sé si la gent es va afegint, Tere. Ho dic per si tornem a explicar una mica la ingera o no cal. Després, al final, al final. Miramos el queso y las acelgas. Vamos a hacer las acelgas. Mireu, per fer les bledes, la salsa de bledes, que és la tercera salsa que posarem a la ingera, tenim tallat aquí porro, bastant abundant, pastanaga, a rodanxes, i tenim les bledes aquí. Vale? Això ho hem fet per avançar feina, perquè els directes són curtets i a vegades és difícil fer tota la recepta sencera, no? Sobretot si s'ha de cuinar, s'ha de reposar. Mira, m'està dient, Anna, si pots explicar la ingera una altra vegada. Sí, ara torno a explicar la ingera, sí. Cap problema. Afegim una miqueta d'aigua aquí. Vale. Y remenem. Fatuma, cuando puedas empezamos las acelgas. Sí, vale, ahora. Vale. ¿Lo pongo en el fuego esto? Jo acabo d'estar por aquí. Acabes les ingeres. Val. Us explico pels que us heu incorporat més tard com hem preparat la ingera. Val? Per fer ingera només es necessiten 3 ingredients. Llevat fresc, farina, si pot ser de te, si no també es pot fer farina de blat o farina de blat de moro o barrejar fins i tot. Val? I aigua, ja està, no es necessita res més, d'acord? Com es fa? L'interessant és que fermenti aquesta massa que fem. Primer agafem el llevat, nosaltres en aquest cas, per totes aquestes ingeres, que ara comptarem quantes ens en surten, hem fet servir 2 pastilles de llevat fresc, d'aquestes que venen en el súper. 2 pastilletes que es dissolen amb aigua tèbia, a poc es dissolen. La Fatuma hi va afegir una mica de farina, però de fet em sembla que també es pot fer només amb el llevat i l'aigua. I quan ja ho tens dissolt, ho poses en un recipient on afegeixes la farina. Nosaltres hem fet 1 quilo de farina de tef. Val? I si no, pots fer mig i mig, no? Farina de blat, o només amb farina de blat, o mig de blat i mig de blat de moro, o una mica de tef. Pots fer les barreges que vulguis en funció del gust que tu li vulguis donar. En tot cas, tenim la barreja en un bol, amb una palangana, del llevat amb l'aigua. Quan tenim això, hi afegim la farina. Primer queda una massa molt espessa, ho tenim penjat en l'Insta d'Afne, tot el procés. Queda una massa molt espessa que s'ha de treballar amb la mà. Però la farina de tef és molt fina i per tant no queden grumolls. És una massa. I vas afegint aigua fins que queda espesset però bastant líquid.
I aleshores això ja ho deixes tapat a temperatura ambient a fermentar, mínim 3 hores. Val? Per això, màxim fins a 2 o 3 dies. Nosaltres ho teníem preparat des del dijous a la tarda i avui és dissabte al matí. Pel camí he hagut de treure aigua de sobre, que es feia, i afegir aigua per sense remenar. Val? Això perquè aquesta farina ens ha passat això, que era molt fina, d'acord? O sigui, un cop tens la barreja feta, llevat, aigua, farina, a fermentar, 3 hores. I quan ja ho tens fermentat, treus destapes, remenes, i és la textura aquesta tan líquida que heu vist quan fèiem les ingeres. Val? No sé si s'ha entès, sí? Va. Perfecte. Molt bé. Aleshores, a sobre la ingera, avui hi posarem aquesta barreja de verdures, hortalisses, pastanaga, mongeta verda i ceba, val? Amb espècies. Hi posarem missir, que són les llenties, que es fan amb berbere, amb ceba, amb salsa de tomàquet, també posarem les videoreceptes. Posarem també una salsa de bledes, que la farem ara, que es fa molt ràpid. I tenim a la nevera aquell formatge, com fresc, que l'hem fet, de moment l'hem començat, encara no està acabat. Si de cas us ensenyo... Me'l pots portar quan puguis? És que tinc el cable. El formatge. Hem agafat 2 pots de iogurt de 500 grams i els hem posat al foc. Un cop ha començat a quallar, hem colat la part sòlida del sèrum, no? del líquid. Ha quedat així, veieu? És iogurt, iogurt natural, de vaca. I un cop teníem això, ho hem posat a la nevera. I ara hi posarem després una mica de sal, una espècie especial que es diu mitmita, i l'acabarem de fer. Val? Però això és simplement iogurt posat al foc i colat un cop ha quallat. Y ahora lo tenemos a la nevera. ¿Ponemos a la nevera o lo acabamos? Ahora. ¿Lo acabas ahora? Vale. Pues espera. ¿Esto no se puede hacer con yogur sin lactosa? Lo probaremos. ¿Vale? Porque hay muchos intolerantes a la lactosa. Claro, probaremos. Missir, Atcut, ¿no? ¿Y las bledes? ¿Las acelgas? Costa. Vale. Ara veieu que la Fatuma està posant sal per fer el formatge i una mica d'oli d'oliva. Ja, què necessites? I això és el mitmita, no? Tota. Això sí que no sabem on aconseguir-ho. Ella ho ha aconseguit una mica com a favor personal. Bueno, estem en directe. Si voleu fer algunes preguntes, per la gent que s'ha afegit més tard, hem explicat com es fa la ingera. Sabeu que és el Plan Nacional Etíop, que és aquest pa especial. Ah, mireu. Es diu Mitmita. Mitmita. Mitmita, sembla berbere, un poco? S'assembla, Berbere no es berbere, esto es muy picante. Aquesta és molt picant. La mitmita es muy picante. És molt picant. Cuidado, se ha caído un trocito de papel de plata. Fatuma, nos preguntan cómo se llama, el nombre del queso en amárico. Anamari. Just? Ay. Ai. Ay. Ai. No sé si es veu. Bueno, no l'hem comentat abans, però dir-vos que aquests tallers de cuina els podem fer... Sí, aquests tallers de cuina els podem fer gràcies a un projecte que vam presentar al Departament, a la Generalitat de Catalunya, a l'ICA, que ens subvenciona activitats que fem a l'associació. I aquests tallers de cuina s'emmarquen en un projecte més gran que es diu Etiòpia en Positiu.
perquè volem que els nens i les nenes tinguin una bona percepció dels seus orígens del país on han nascut. Val? Aleshores aquest projecte... Ui! Ho he aprovat. Us ho esteu perdent. Molt bo. És un formatge una mica picant, però molt bo. Així com fresc, com tipus de textura, és com ricota, per entendre'ns, però amb un gust més salat, òbviament. Heu vist que hi ha posat oli i aquesta espècie picant. No? Ja estamos, la ingera? Vale. Ens han sortit molt bé les ingeres amb aquesta farina de tef que hem comprat. Ara veurem si de gust són també molt bones. Recordeu que la ingera només es fa per un costat, Aquest costat no toca el foc, el de darrere sí. Veieu que queda diferent? Ai, perdó. El picant. El formatge i el picant. El picant. Perdó. És que tinc el micro aquí més. Sí, gràcies. Perdoneu, Bien, bien. És que jo no soc gaire de picants. Sí, a més parlar i alhora estar tastant coses, però és molt bo, Bé, hem posat al foc ja la salsa de blegues, que sí? Ai, sí. La salsa, ai, què salsa es diu? What? Salsa es diu what? What? Sí. What? Vale, aquesta salsa, us recordem, hem tallat porro, pastanaga, i ara hi posarem les bledes, sense oli ni res, Un de sal, Perdona? Ah, una mica de sal, perdó. No es pot tenir que t'absorbet ara fum. Ja sabeu que la ingera és la base de la majoria de plats etíops, però que a sobre s'hi poden posar salses de molts tipus. Salses més de verdures, de llegums, de carn, hem fet segauot alguna vegada, d'orowot també hem fet. Avui tot és bastant vegetal, i apte per tota la gent que no menja carn, pot menjar. I si ho feu amb farina de tef, el tef no té gluten, per tant també és apte per celíacs. Estem fent ingera, la barreja de verdures, els llegums, les mongetes, missir, àcals, i el formatge fet amb iogurt. Són els tres que tenim fets i ara farem l'última salsa, que és molt ràpida de fer. Mentrestant, la Fatuma també està fent una amanida amb ceba, tomàquet i enciam, amanida amb oli, llimona i sal. Si voleu fer alguna pregunta a la gent que us heu afegit més tard, recordeu que aquests tallers els podem fer gràcies a la subvenció de la Generalitat, de l'ICA, de l'Institut Català de l'Acolliment i l'Adopció, i que formen part d'un dels projectes i una de les activitats d'APNE. Salata es la salata de Etiopía. Con topping, cortar el tomate, salata, cebolla o mezcla con aceite de sal. I limón, no? I ja està. Sí, perquè la gastronomia etíop és eminentment vegetariana. Sí. Sí que és veritat que mengen pollastre, peix en la zona més d'allò, però carn de vedella picada o a trossets, no? També picant, però té molts plats, no? Moltes salses que van amb la ingera que són de llegums, sí, de verdures, de llegums. Si voleu fer alguna pregunta, aprofiteu aquí que tenim a la Fatuma. La Fatuma va treballar en el restaurant Addis Abeba com a cuinera
i ara ens ajuden en aquests tallers de cuina. Sempre fa plats molt bons, Fatuma, que cocinas muy bien. Los platos son muy ricos. Això està bastanta estona, és una qüestió d'anar fent, anar fent. Procureu buscar una cassola que no enganxi de sota, perquè si no has d'anar remenant tota l'estona. Sí, no, ho he dit al principi, que estem fent el directe amb un local de gastroshows, que em sembla que també s'han apuntat al directe, crec, no ho sé. De moment no? Va, bé. Ens va bé perquè és un local que es dedica a això, no?, una mica. Ens han tractat molt bé i estem contents, o sigui que segurament repetirem, si podem. Clar, això és ideal, els tallers aquests és ideal fer-los in situ amb les famílies, no?, perquè dona peu a parlar de moltes coses diferents, d'intercanviar experiències, de comentar el menjar, de menjar tots junts, que és però ara no podem. Sí, això sí. Val, ens n'anem a veure com estan fent la salsa de bledes. Mireu com es va reduint, el que teníem, que eren les verdures tallades, el porro i la pastanaga. Hi havíem posat sal, ara sí que hi hem posat una mica d'oli vegetal, de girassol. Normalment les verdures les couen bastant amb oli de girassol. En canvi, tot el que són carns ho fan més amb oli d'oliva. Però vaja, és una miqueta més fort. Això es va putxant, es va coent a poc. Ja sabeu que la manera de presentar els plats a la ingera és o amb la ingera doblegada, no?, o bé amb una base amb cada una de les salses a sobre. Una salsa o més salses. Ara farem una demo, no? Una demo? Ahora hacemos un plato para mostrar. Sí, ensenyem un plat, sí, per ensenyar-vos una mica com es fa. Mira, Fatuma, aquí sota en tens un. Fatu, aquí, mira. Vale. Ponlo aquí si quieres, y así se ve. Fem una demostració de com es munta. Agafem un pa d'ingera, posem una mica d'amanida i anirem posant les salses que hem fet. Una mica d'amanida. La veritat és que els colors i les olors i els sabors són molt típics, Sabeu que la ingera, suposo que tots els que ens mireu o que us heu connectat ja ho sabeu, la ingera es menja amb les mans i es fa servir la mateixa ingera com a cobert, no?, com a estri per acompanyar, per menjar. Posem una mica d'amanida, posem una mica de llenties, una mica de verdures. Esto es como un menú degustación, ¿no? Un poco de cada. ¿Veieu? El queso, tenemos el queso también. I aquesta que l'acabarem, aquesta es fa bastant ràpid, potser d'aquí 5 o 10 minuts ja estarà, ja acabarem el directe, no? Com que la cuina etíop requereix, sobretot el que és cuinat, una estona, per això no podem fer tots els plats en directe. Però no patiu perquè us passarem receptes i indicacions i el tema de les quantitats, ahir reia jo perquè hi havia una persona que em deia, però quant d'això i quant d'allò? És impossible saber-ho. Fins que no vas a comprar els ingredients amb la Fatuma, no saps si necessites un paquet de bledes o 2. És una mica a ull. I també depèn dels comensals, no?, de les persones que hagin de menjar. Val. Passem a la següent fase del plat de la salsa de bleda. Hi posarem les bledes ara. Si voleu, es veu, no?, com són. Es posen tal qual
Aquestes són rentades i tallades ja, si no les hauríem de rentar i tallar. Hi posem els 2 paquets, perquè sabeu que després les bledes es redueixen molt, no? Queden molt petitones. Mireu quina bona pinta, Ara posarem les bledes aquí quan acabem i ja tindrem el plat d'ingera muntat. Esto ya está. Vale. ¿Apagas el fuego? O... Sí, que está apagado. No, hay 4. No. Ahora sí. Ahora sí. Hi ha alguna pregunta més, Tere? No, de moment No? no. Si Vale. teniu alguna pregunta, O voleu que tornem a explicar algun dels plats que hem fet abans una mica i hem acabat aquí? És important tenir una bona paella per la ingera, tenir una cosa tipus crepera molt plana i com més gran millor, perquè així la mida de la ingera et permet posar més o menys ingredients. Mira, una cosa que havíem de fer és comptar quantes ens en surten, oi? Espera, que em posaré el guant. A veure quantes ens han sortit amb 1 quilo de tet. Miro cuántas han salido, ¿vale? A veure, anem a comptar-les. Perdona? Ah, bueno, sí. Sempre n'hi ha algunes... molt perfeccionista. Sempre n'hi ha algunes que no queden bé i aleshores es desestimen, val? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 i allà en tenim una altra, 16 ingeres d'aquesta mida, que ja veieu que deuen ser uns 24 centímetres així de diàmetre. Val? Sembla que menjarem avui ingera. Sí, avui tenim la sort els que estem aquí, que em sembla que ens en endurem un platet. Normalment quan fem els tallers amb les famílies acabem amb un dinar i aleshores ens mengem entre tots, compartim la ingera entre tots. És un plat que es presta molt a compartir, no? Fins i tot em sembla, si no vaig errada, que és de bona educació que quan tens un convidat oferir, no? Buixar, es diu? Buixar. Doncs això, oferir amb les ingeres fetes, hem vist que n'han sortit quantes? 16 o 16, oi? Sí. 16 ingeres, hem fet aquesta salsa de verdures, que és un combinat de verdures, fregidetes, tenim el missir, les llenties picants, tenim l'amanida, tenim el formatge i ara estem acabant de coure, abans d'acabar aquest directe, estem acabant de coure una altra de les salses de verdures, vegetal, de bledes, porro i pastanaga. Tot molt bo. Penjarem aquest directe, oi, Tere? Penjarem el directe per si algú s'ha perdut alguna part d'explicació, i mirarem de fer un muntatge de videorecepta de cada una de les coses que hem cuinat. Mirarem d'escriure o posar-hi el nom que toca. A veure, recordem. Atkut, missir, salata, ai, ui, un altre cop. Quema, ¿no? Le falta un poco de cocción, está un poquito crudo, ¿sabes? Falta un poquito, pero está bueno. Sí, pero tranquila, ya lo haremos después. Ahora acabamos esto. També hem de dir que moltes de les receptes estan penjades al YouTube. Sí. Si entreu a l'Instagram, al YouTube,
Cada vegada que fem un taller doncs, ho comuniquem per les xarxes i els nostres socis, òbviament, però ara al ser en línia i al fer directe s'hi pot connectar tothom que vulgui. Verduras, lentejas, ensalada, queso, atkel, misir, salata i all. I injera, clar, feta amb farina de te. Molt bé, escolta'm, jo crec que ha estat un directe bastant complet. No sé si us ha agradat. Nosaltres em sembla que ho deixarem aquí, que ens queda recollir i menjar-nos això tan bo que hem fet. I us esperem en els propers tallers de cuina d'Afne. Recordeu, l'Associació de Famílies de Nens i Nenes d'Etiòpia fa aquestes activitats per donar una visió del país en positiu i perquè la cuina etíop sigui coneguda perquè és molt bona, la veritat. La veritat és que té molts sabors, molts colors, moltes olors i ens agrada molt. Molt bé. Ens acomiadem. Adeu, Mulu. Adeu, Fatuma. Adiós. Adeu, Dani. Adeu, Tere, que és al revés, rere les càmeres, i gràcies a tothom. Adeu, bona tarda i bon profit. Penjarem aquest directe, oi, Tere? Penjarem el directe per si algú s'ha perdut alguna part d'explicació, i mirarem de fer un muntatge de videorecepta de cada una de les coses que hem cuinat. Mirarem d'escriure o posar-hi el nom que toca. A veure, recordem. Atkel, misir, salata, all. Ui, un altre cop. Quema, ¿no? Le falta un poco de cocción, está un poquito crudo, ¿sabes? Falta un poquito, pero está bueno. Sí, pero tranquila, ya lo haremos después. Ahora acabamos esto. També hem de dir que moltes de les receptes estan penjades al YouTube. Sí. Si entreu a l'Instagram, al YouTube, cada vegada que fem un taller doncs, ho comuniquem per les xarxes i els nostres socis, òbviament, però ara al ser en línia i al fer directe s'hi pot connectar tothom que vulgui. Verduras, lentejas, ensalada, queso, atkel, misir, salata i all. I injera, clar, feta amb farina de te. Molt bé, escolta'm, jo crec que ha estat un directe bastant complet. No sé si us ha agradat. Nosaltres em sembla que ho deixarem aquí, que ens queda recollir i menjar-nos això tan bo que hem fet. I us esperem en els propers tallers de cuina d'Afne. Recordeu, l'Associació de Famílies de Nens i Nenes d'Etiòpia fa aquestes activitats per donar una visió del país en positiu i perquè la cuina etíop sigui coneguda perquè és molt bona, la veritat. La veritat és que té molts sabors, molts colors, moltes olors i ens agrada molt. Molt bé. Ens acomiadem. Adeu, Mulu. Adeu, Fatuma. Adiós. Adeu, Dani. Adeu, Tere, que és al revés, rere les càmeres, i gràcies a tothom. Adeu, bona tarda i bon profit.